Hola, què tal? Benvinguts a les notícies. La Fira Orígens d'Olot 2023 es consolida com la fira imprescindible pels productors d'arreu del territori i com una visita obligada pel públic professional i gourmet. La 11a edició ha tancat amb més de 6.700 visitants. S'han venut 54.000 tiquets de tast en tot el cap de setmana, similar a les xifres de l'any passat, i han participat més d'una seixantena de productors. En aquesta edició, la gran protagonista ha estat la cuina verda i sostenible, amb una gran presència de producte ecològic, que enguany representava un 43% del total. És la primera vegada i la veritat és que molt positiu, molta gent i coses molt bones. O sigui, ens ha agradat molt que constantment hi ha gent i, no sé, molt bé, molt bé. La veritat que tornarem segur. Veníem a donar-nos a conèixer, així que aquest objectiu l'hem complert. Tot és bastant natural i molt de proximitat i això ens interessa, ens agrada. I avui també parlarem de la sequera, que ja comença a afectar alguns sectors, com per exemple a l'energia. Recentment, Bassols es va veure obligada a tancar una central al Ripollès, però el cert és que les dues que tenien vora el riu Fluvià fa mesos que estan tancades. I també anirem cap a la sala del Torín, on divendres es va dur a terme la trobada d'entitats i voluntariat de la Garrotxa. S'hi van aplegar més de 80 persones i una trentena d'entitats. Trobar relleu segueix sent un dels principals reptes de les entitats i associacions garrotxines. I en esports, l'Olot trenca la sequera amb una victòria treballada al camp de la Rapitenca. Els cuers els van fer patir, però van vèncer gràcies a un doblet de Pablo Ufano i continuen líders. La Fira Orígens d'Olot es consolida com el gran epicentre del producte de proximitat de Catalunya. Una seixantena de productors d'arreu del territori han ofert els seus productes aquest cap de setmana. La cuina verda i els aliments ecològics han centrat la mostra d'enguany. L'aposta per la cuina verda i el producte ecològic ha sigut l'autèntica protagonista del cap de setmana a la Fira Agroalimentària de Productes de Qualitat de Catalunya. En la seva 11a edició, la mostra s'ha erigit en el gran epicentre del producte de proximitat de Catalunya. En aquest sentit, la Fira ha comptat aquest dissabte amb la visita del secretari general d'Acció Climàtica, Agenda Rural i Alimentació, Josep Vidal, que ha remarcat el valor del producte de proximitat. En uns moments com els actuals, podem viure de productes que ens importin, però poder viure amb productes de la terra és important per salut, per qualitat, però també perquè si volem continuar tenint el país que tenim, necessitem que la gent pugui viure allà on es produeix, no? La diputada de Girona Excel·lent a la Diputació de Girona, Vanessa Pairó, que també ha visitat la fira, ha posat sobre la taula la importància dels productors locals. Jo crec que sí, que és posar en primera línia tant el productor que està treballant des de la proximitat i del territori, com a més acostar-lo al consumidor, perquè jo crec que és donar aquest toc de qualitat, la gent els espera impacient, de fet hi ha gent que és repetidora, hi ha estants que porten aquí des de la primera edició, que aquesta és la 11a vegada que hi participen. Una seixantena d'estants han participat en la 11a edició de la Fira Orígens. Una quarta part dels productors, per cert, com el pastisser Xavier Cribillers, s'ha estrenat per primera vegada. Molt bé, és la primera vegada i la veritat és que molt positiu, molta gent i coses molt bones. O sigui, ens ha agradat molt que constantment hi ha gent i, no sé, molt bé, molt bé. La veritat que tornarem segur. Una bona part dels productors, en concret un 43% a més, han volgut posar en relleu els productes ecològics, com Pablo García, productor de llet crua ecològica. De Granollers de Rocacorba, la vall de Llémena, aquí darrere de la Serra del Corb i Serra de Finestres. Bueno, nosaltres som formatgers de llet crua ecològica. Jo sóc ambientòleg de formació i és la via que jo tinc d'aproximar-me a la indústria alimentària. Formatges, vins, embotits, xocolates i, sobretot, carns. En David Bosch i la Bàrbara Molins, de Mieres, també s'han animat a venir per primera vegada a la Fira Orígens. No havíem vingut mai a la Fira Orígens. Passa que l'any passat ja ens van comentar que era un bon lloc per presentar el nostre producte i aquest any que ja tenim més rodatge, doncs ens hem animat a vindre. I la veritat és que estem contents perquè bueno, hi ha molta afluència de persones, ens estem fent conèixer. El recinte firal ha acollit durant el cap de setmana una bona part de visitants de la Garrotxa, tot i que molts han vingut d'arreu de Catalunya. Som de Sant Julià de Vilatorta i bueno, sempre procurem gairebé cada any venir aquí. El tema gastronòmic ens agrada molt i perquè tot és bastant natural i molt de proximitat.
i això ens interessa, ens agrada. Penso que és important començar a introduir aquests temes a tots els àmbits, per tant, a la cuina també és guai. Els guardons de millor producte se l'han endut el blat escairat de l'escairador, la crema d'avellanes de noisets, les infusions d'aròmic i les pomes de muntanya de Biolort. En les categories de sal i de dolç, la girella de xolís de Dons i el panetone de la Fogaina han obtingut un accèssit. El premi al millor stand ha estat per a Hopsters, amb un accèssit per aròmic. L'Aula Tast i l'Aula Cuina han continuat gaudint d'una gran acceptació amb la participació de cuiners i productors de la primera línia de la gastronomia del nostre país. I pel que fa a xifres, per la 11a edició de la Fira Orígens han passat més de 6.700 persones. Segons els organitzadors, s'han venut 54.000 tiquets de tast durant el certamen i la despesa mitjana per visitant, segons les enquestes realitzades, ha estat de 50 euros. Pel que fa a la procedència, Orígens ha tingut un nombrós públic de fora de la Garrotxa, especialment de Barcelona, i una dada també remarcable és el nivell d'ocupació hotelera durant aquest cap de setmana. Un xic més de visitants que l'any passat, gairebé 7.000. Sobrepassem ja els més de 50.000 tastos també com l'edició anterior, i sobretot perquè els productors doncs, han venut, han fet contactes i, com deia, doncs, la Garrotxa i Olot han respirat gastronomia durant tot el cap de setmana. És una xifra que tampoc volem creix espectacularment, perquè som conscients que al final la dimensió de la fira és la que és, l'espai és el que és, i per tant és una xifra en la que ens sentim molt còmodes. Les nacions no es trenquen, evolucionen i canvien com les persones que conformen. Això és el que ha dit el primer secretari dels socialistes catalans, Salvador Illa, a Maià de Montcal aquest diumenge. Illa ha participat a l'homenatge que anualment es dedica a Ernest Lluch, assassinat per ETA ara fa 23 anys. El líder del PSC ha retret a l'ultradreta el seu discurs de la por per mobilitzar la població. Era evident que en l'homenatge a Lluch s'havia de fer referència als darrers esdeveniments ocorreguts amb la investidura de Pedro Sánchez després d'una setmana marcada per l'actualitat política al Congrés dels Diputats. Salvador Illa ha dit que cal recosir velles ferides i considera que el pacte de govern és el primer pas per intentar obrir una nova etapa de la relació entre Catalunya i Espanya. Coses no van a pitjor. Pot semblar que van a pitjor, però no van a pitjor. I hem de tenir confiança en les nostres institucions, en els nostres valors, en les nostres idees, en la nostra capacitat de transformar les coses. I si repassem i aixequem una mica la mirada i mirem les coses, no comparant-les amb el mes passat o en fa dos mesos, sinó les comparem en fa quatre dècades o tres dècades o dues dècades o una dècada o sis anys, referint-me a Catalunya, ens estem millor avui en dia. I poden anar encara millor. Illa també ha tingut paraules per l'extrema dreta, responsable, ha dit, de l'agitació que es viu aquests dies a Madrid. L'acusa de tiar el discurs de la por i, sobretot, remarca que cal tenir la ment oberta i entendre que les nacions evolucionen. Compte que Espanya es trenca, compte que Catalunya desapareix, compte que el País Basc desapareix. No? I aquest sentiment de por, tan poderós políticament parlant com a agent de mobilització, però tan perillós com estem veient. No, no es trenca res, no es trenca res. Subjecte principal de les polítiques són els ciutadans, les persones, no? I les nacions canvien com canvien les persones, no, no es trenquen, evolucionen. No? Illa ha participat a l'homenatge a Ernest Lluch, el referent socialista mort per ETA ara fa 23 anys. Com ja és habitual, el cementiri de Maià de Montcal, on hi ha enterrat el polític català, ha estat l'escenari de la trobada del socialisme català. I parlem ara de medi ambient, perquè la sequera redueix la producció d'energia hidroelèctrica. Recentment, Bassols Energia es va veure obligada a tancar una central al Ripollès, concretament a Llanars. Però el cert és que les dues que tenien vora el riu Fluvià, aquí a la Garrotxa, fa mesos que estan tancades. L'empresa de subministrament elèctric lamenta la situació més enllà de les pèrdues econòmiques, ja que aquestes centrals produïen energia neta i asseguren que la que es compra per compensar la falta de producció acostuma a venir de combustibles fòssils. A mitjans de la setmana passada van saltar moltes alarmes en conèixer que Catalunya pateix una de les pitjors sequeres de la història del territori. En aquest sentit, s'espera que la Generalitat i altres administracions imposin restriccions per regular l'ús que se li doni a l'aigua. Però a banda de les restriccions, hi ha molts sectors que ja es veuen afectats directament per la sequera. Entre ells, els productors d'energia hidràulica, que es veuen obligats a tancar les centrals per falta de cabal als rius. Amb una derivació inferior a 0,2 metres cúbics al canal no podem engegar la central. Al Fluvià tenim dues centrals, una a Argelaguer i l'altra a Sant Ferriol, i aquestes ja fa mesos que estan imparades també per falta de cabal. El Fluvià és un riu que té una avinguda molt més petita que no el Ter, té una capçalera molt més petita,
i el Ter l'avantatge que té és que és una capçalera que depenem molt de la neu, i llavors els mesos d'abril, maig, juny són els mesos més forts de producció. Bé, aquest any i l'any passat, doncs, tant en pluja com en neu ha sigut molt fluix. Les centrals hidroelèctriques han de respectar el cabal ecològic del riu abans de poder produir energia. Aquest deure, juntament amb el baix cabal dels rius, disminueix la producció i implica que l'energia que no poden generar ha de ser adquirida externament, on sovint la font d'energia no és renovable. L'empresa, evidentment, queda, l'afectació és que, doncs, que no pot produir energia amb la pèrdua econòmica que això, doncs, comporta, no? Un altre tema és el tema mediambiental, que evidentment aquestes centrals són totes de tipus energia renovable. És a dir, l'energia que nosaltres no podem produir, doncs l'ha de produir un altre tipus de central, doncs segurament nuclear, eòlica, alguna d'elles igual no és una energia renovable. Per tant, esclar, és llàstima que aquestes centrals, tot i que porten poca energia, doncs bé, és energia, doncs, neta i renovable. A més, Pujades afirma que les centrals hidroelèctriques no són adequades per la integració d'altres fonts d'energia renovable. Sosté que els taulats disposen d'una àrea limitada i que en cas d'instal·lar-hi plaques fotovoltaiques, la producció d'energia hidràulica no es compensaria. Olot es volca amb la Comerciada, una diada comercial que englobava les comarques gironines i que pretenia fomentar el comerç local i de proximitat. Des de l'Associació de Comerciants d'Olot estan satisfets amb la rebuda que ha tingut la iniciativa aquest cap de setmana i ara ja esperen amb candeletes que comenci la campanya de Nadal. A Olot hi han participat 74 establiments. Aquest cap de setmana, els petits comerços de la demarcació de Girona han alçat la seva veu per desviar l'atenció del Black Friday, que se celebrarà a finals de mes. A Olot, els botiguers s'han reunit amb la nova iniciativa de la Federació d'Organitzacions Empresarials de Girona, la Comerciada, lluint samarretes amb aquest nom i decorant els seus establiments amb el missatge «Les teves petjades són el meu batec». La presidenta de l'Associació de Comerciants d'Olot és Anna Planella. Els clients que tenim, doncs, ja són uns clients una mica fidels, sobretot a fer ciutat, no? Diguéssim. No només aixecant nosaltres la persiana, sinó que l'efecte d'aixecar, de passejar, de comprar i de relacionar-se, perquè el que busquem normalment en un comerç de proximitat és aquest «Hola, què tal Maria? Com va Joan?», vull dir, les frases que hem triat, la veritat que són molt bones, perquè és una amistat, és una confiança, és un batec i és el que volem demostrar. Durant aquest cap de setmana, la Comerciada ha donat vida al carrer amb diverses activitats programades entre divendres i dissabte, amb l'objectiu de traure a la gent al carrer. A més, el fet que la iniciativa coincidís amb la Fira Orígens a Olot ha resultat ser un doble encert, ja que els comerciants celebren l'augment de l'activitat a l'eix comercial de la capital garrotxina. Entre tots i entre totes les associacions i totes les festes que es fan, el que volem és mantenir aquesta ciutat i diverses ciutats, perquè aquesta diada, doncs, en formem 11 associacions, doncs aquest esperit de poble i de ciutat actiu. Des de l'Associació de Comerciants asseguren que el Nadal encara se'l miren de lluny. Tot i això, afirmen que el fet de programar iniciatives en aquestes dates va molt bé perquè els més petits comencin a escriure la carta als Reis Mags. Unes 80 persones de més d'una trentena d'entitats es reuneixen en la trobada d'entitats i voluntariat de la Garrotxa. El capital humà i el relleu generacional han marcat el tema de conversa de la segona trobada d'aquest tipus en 3 anys. Algunes entitats de la comarca han lamentat que cada vegada costi més trobar nous voluntaris. Si bé la primera trobada d'entitats i voluntariat de la Garrotxa es va centrar ara fa 2 anys en les necessitats bàsiques després de la pandèmia, enguany el capital humà i el relleu generacional han marcat l'agenda d'aquesta reunió. Les necessitats de les entitats han canviat en els darrers anys. En aquest sentit, Marta Teixidor, tècnica comunitària del Servei d'Entitats i Voluntariat, assegura que les persones que tenen ganes de formar part d'una entitat però no s'hi volen vincular al 100%, també hi poden participar d'una forma o altra. La societat ha canviat, els temps han canviat i llavors les entitats, o el compromís amb les entitats típic, no, de fer-hi sempre, tirar-la endavant, a vegades la joventut ho viu com un lligam massa llarg, no? Llavors per això estem intentant promoure també la participació a les entitats d'una manera diferent, buscant altres maneres de participar que no sigui, doncs, potser formar part de la Junta.
Des del Servei Integral de Suport a l'Associacionisme es lluita per ampliar la incidència de les entitats a la societat i millorar la seva autonomia. El membre de l'Associació de Veïns de Sant Cristòfor i Masbernat, Jordi Aumatell, lamenta que cada vegada costi més trobar persones amb un sentiment de pertinença al barri. Realment, cada vegada penso que costa més totes les associacions en general trobar gent que es vulgui implicar, i a més, en el cas de l'Associació de Veïns, doncs, el sentiment de pertanyença en un barri, en un veïnat, cada vegada és més complicada i és menys. Per la seva banda, la presidenta del Centre d'Iniciatives Turístiques, Adela Moya, ha destacat que la trobada és una bona forma de posar cara als impulsors de les activitats que se celebren a la ciutat. Que fem molts actes al llarg de l'any, vale? Com és el Carnaval, les Pubilles, l'Home dels Nassos, la Castanyera, en fi, el Garrotxí de l'any, però a vegades no saben. No se li posa cara. No, i no saben qui ho fan. Una vuitantena de persones d'unes 35 entitats han format part de la segona trobada d'entitats i voluntariat de la Garrotxa. Ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada parlarem del programa Apropa Cultura. Enguany s'han beneficiat prop de 400 persones. La iniciativa està impulsada per l'Auditori de Barcelona i facilita l'accés a la cultura als col·lectius vulnerables. En parlem de seguida. Fins ara. La Unió Esportiva Olot torna a marcar i torna a guanyar. Els olotins trenquen la sequera amb una victòria treballada al camp de la Rapitenca. El CUE els va fer patir, però van vèncer gràcies a un doblet de Pablo Ufano i continuen líders. Tenen un punt més que l'Hospitalet, que va guanyar un duel directe al camp del Tona. L'Hospitalet va aconseguir la victòria de la jornada en derrotar el Tona per 1-2, però no va poder tombar el lideratge de la Unió Esportiva Olot. Els olotins resisteixen després d'haver guanyat un partit trampa al camp del CUE. Una Rapitenca molt millorada respecte del començament de temporada els va complicar la vida, especialment al començament de les dues parts, però l'equip de Pedra d'Òlera va saber patir i colpejar quan fa més mal. Quan més bé estava el rival, sempre va aparèixer Pablo Ufano per convertir-se en el gran protagonista del partit i signar un doblet que va donar els 3 punts als garrotxins. Només feia 10 minuts que havia començat el partit i Albert Batalla ja havia hagut d'intervenir per evitar el gol de la Rapitenca. Aleshores, però, una jugada d'estratègia en un servei de banda llançat per Vigues directament a l'àrea va salvar l'Olot. Ufano, molt atent, va aprofitar la pilota pentinada al primer pal i amb el cap la va empènyer al fons de la xarxa. Arran del 0-1, els olotins van passar a ser dominadors del joc, però en aquest context, una pèrdua de pilota de Mainau al mig del camp es va transformar en una jugada de transició de la Rapitenca que Airán Benito va definir molt bé. El partit estava empatat i no es va decantar fins a la segona meitat, quan els locals van tornar a sortir millor, però es van trobar amb un altre gol d'Ufano. Aquesta vegada el davanter va aprofitar una centrada de Blázquez, que no havia pogut rematar ningú abans, per marcar l'1-2, un marcador que l'Olot va ser capaç de mantenir fins al final. Guanyant a la ràpida, l'Olot va tornar al camí de la victòria després d'una derrota i un empat i es va enfilar fins als 24 punts. En té un més que l'Hospitalet i lidera la classificació de tercera divisió. Diumenge que ve, a les 5 de la tarda, intentarà mantenir aquest lloc de privilegi en un duel directe a l'estadi municipal d'Olot contra el Reus. I l'hoquei Olot perd a la Josep Jou més d'un any després. Els olotins han pagat cara la falta d'encert davant un Vendrell sòlid. A la primera meitat, l'hoquei Olot ha desaprofitat dues faltes directes i un penal. A la segona, els visitants han aconseguit obrir la llauna dels gols i endur-se el partit. És la primera derrota de l'hoquei Olot a casa en partit d'hoquei plata des del 29 d'octubre de 2022. Tard o d'hora havia d'arribar. Això és el que potser pensaven alguns aficionats a l'hoquei Olot quan veien que l'equip portava més d'un any sense perdre un partit oficial com a local. Doncs el dia va arribar aquest dissabte 18 de novembre de 2023, més d'un any després d'aquella derrota per 3-5 davant el companyer de Maria Gallec. El butxí aquesta vegada va ser el Vendrell de Jordi Esteve, que es van dur els 3 punts de la Garrotxa. Durant la primera meitat, els olotins van ser superiors, van tenir més ocasions i van generar perill a la porteria d'un David Toda, que va firmar una actuació brillant a la porteria visitant. L'hoquei Olot va gaudir de 3 boles aturades, Marc Prat en 2 ocasions des de la falta directa i David Carles des del punt de penal. Les 3 van acabar en res i ni les superioritats numèriques van servir perquè l'hoquei Olot s'avancés al marcador. Crec que hem set
hem set superiors en molts moments del partit amb ells, hem tingut ocasions molt clares, el seu porter avui ha fet un partidàs, el nostre també, però el seu porter avui amb un 0 i amb les aturades que ha fet, doncs... És complicat guanyar un partit i al final ho hem intentat tot, hem intentat, ens han fet el 0-3 amb el 5-4, però nosaltres hi volíem anar-hi. A la represa, el guió del partit va canviar a partir del minut 5 de la segona meitat amb el gol de Marc Anyelles, que superava a Guillem Raurell. S'obria la llauna del marcador de gols, que, com es preveia, podria fer decantar el partit per una banda o altra. Va ser per la banda vendrellenca davant un hoquei Olot que no va poder marcar en cap de les ocasions que va tenir. Nechi i Lluís Ferrer van sentenciar el partit a la recta final, quan l'hoquei Olot ja jugava amb la porteria buida amb el 0-3 definitiu. És un tema mental que l'estem... Jo crec que... L'hem de revertir i al final pot ser que sigui un tema mental, perquè però no em preocupa, perquè al final a la Can Tribuna entraran totes. Vull dir, són dinàmiques de jugadors, d'equips, hi ha anys que t'entra tot, per exemple en Prato, que ha fallat dues directes, les ha xutat molt bé. Una derrota gens esperada per un hoquei Olot que encaixa la segona desfeta consecutiva aquesta temporada. La primera a casa del curs i la tercera en 5 partits de Lliga. Els de Jordi García sumen ara 6 de 15 punts possibles i se situen a la part mitja baixa de la taula. I bany de realitat de l'Irun al Club Tenis Taula Olot. Els olotins han sortit escaldats del País Basc aquest divendres en el pitjor partit de la temporada. Diogo Silva, Diogo Pinho i Arnau Pons han tornat sense cap punt i han encaixat el primer 4-0 de la temporada. L'Olot retrocedeix fins a la sisena posició. Gerro d'aigua freda, un Club Tenis Taula Olot que segurament no s'esperava marxar del País Basc amb el primer 4-0 de la temporada. Amb una tripleta completament diferent de la dels últims duels, els portuguesos Diogo Silva i Diogo Pinho han tornat aquest divendres a l'alineació, acompanyats d'un Arnau Pons que tampoc ha pogut salvar els mobles. L'Olot ha rebut un Irun Leke Ainea amb les idees molt clares i que gairebé no ha donat opció als olotins. Diogo Silva no ha pogut esborrar els mals records de l'última derrota de l'equip a Priego, el vigent campió de la Superdivisió. El portuguès no ha guanyat cap joc davant un Gaston Alto que s'ha desfet d'ell en 3 sets. Una de les grans raons de la bona temporada dels bascos, l'egipci El Sayed, s'ha vist les cares amb un Arnau Pons completament en alça els darrers partits. No hi ha hagut sorpresa aquest divendres a Guipúscoa i el palista d'Esparreguera ha perdut els 3 jocs. Amb un dolorós 0-2 a l'electrònic, el portuguès Diogo Pinho tenia una gran responsabilitat, la de retallar distàncies. Després d'encaixar el contundent 2-11 davant l'espanyol Dani Palacios, Pinho s'ha intentat aixecar i, de fet, ho ha aconseguit amb un 11-9 que ha provocat el quart joc, però tampoc hi ha hagut manera. Silva també ha perdut el quart i definitiu partit contra l'egipci El Sayed, això sí, després de lluitar-ho molt en 5 jocs molt disputats. El Club Tenis Taula Olot retrocedeix fins a la sisena posició de la taula i rebrà l'Alacant, el cué de la màxima divisió, aquest divendres al Pavelló d'Esports. I gairebé 400 persones s'han beneficiat del programa Apropa Cultura. L'objectiu d'aquesta iniciativa, impulsada per l'Auditori de Barcelona, és facilitar l'accés a la cultura a col·lectius vulnerables i en risc d'exclusió social. Més d'un centenar de persones han visitat els museus d'Olot de forma gratuïta i s'han venut més de 250 entrades pel Teatre Principal i la Sala El Turín. Aquest és el balanç de la temporada del programa Apropa Cultura, que permet a aquells col·lectius més vulnerables accedir amb més facilitat a la cultura. Molt positiva, perquè després de la pandèmia ha costat molt de tornar a arrencar, diguéssim, i ara estem en un moment molt bo. La gent està molt més animada i accedeix molt més fàcilment als canals per demanar entrades de Apropa Cultura. El perfil principal de gent que acudeix al programa Apropa Cultura són col·lectius i entitats en risc d'exclusió que en condicions normals no podrien accedir als teatres o museus. Consisteix en el fet que aquestes persones tenen a la seva disposició entrades a un preu de només 3 euros i accés gratuït als museus de la ciutat. Entitats en risc d'exclusió social que normalment no podrien venir al teatre a preus populars normals que posem, sinó que poden venir al teatre per un preu molt reduït. I d'aquesta manera poden gaudir d'un espectacle anònimament, com si fossin públic en general, i d'altra manera no podrien gaudir d'un espectacle.
Des del 2013, Caulot es va adherir al programa Apropa Cultura. Per a poder-hi accedir, s'han de posar en contacte amb l'Auditori de Barcelona o bé a la pàgina web de Apropa Cultura, on hi ha més informació. Doncs això és tot de moment. Abans de marxar, però, fem un repàs del més destacat del dia. La Fira Orígens d'Olot es consolida com el gran epicentre del producte de proximitat de Catalunya i unes 6.700 persones passen per Olot durant el cap de setmana. Cuina verda i els aliments ecològics han estat la mostra del món. La sequera redueix la producció d'energia hidroelèctrica. Des de Bassols Energia asseguren haver-se vist obligats a tancar una central al Ripollès i les dues que tenien vora el riu Fluvià fa mesos que estan tancades. Unes 80 persones de més d'una trentena d'entitats es reuneixen en la trobada d'entitats i voluntariat de la Garrotxa. El capital humà i el relleu generacional marquen el tema de conversa de la segona trobada d'aquest tipus en 3 anys. La Unió Esportiva Olot s'imposa a la Rapitenca per 2-1 i gràcies a dues dianes de Pablo Ufano. Els de Pedro Doguera refermen el lideratge al grup 5è de Tercera Federació i ara amb l'Hospitalet obren un forat de punt respecte al tercer classificat. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. Adéu-siau.